hem adaptat la fira a les circumstàncies actuals del Covid. Malauradament l'any passat no la vam poder fer, no es va poder disfrutar. Enguany tampoc tenim totes les característiques per poder-lo fer com era la fira, amb un gran format, que la gent pogués sortir, trobar-se, però hem fet aquesta activitat que recorda moltes de les activitats que es donaven a la fira. Per exemple, tenim la maqueta de gra que s'ha fet, que està aquí exposada a l'Auditori Pau Picasso, el carrer de la fama amb les entitats, amb uns estels, ja que no hem pogut fer la mostra d'entitats, hem posat un estel per cada entitat amb una mena de passeig de la fama reproduint el de Hollywood, o en aquest cas també les fotos històriques que teníem pensades també per l'any passat, per la fira de l'any passat. Enguany les hem muntat amb aquest carrer i amb aquest circuit que hem fet aquí. És un refuerzo també de tot el que estem passant amb el tema del Covid. El abrirles de nuevo esa oportunidad de transmitir todo lo que es todo el trabajo de la Vallesía, para ellos es muy importante. Y todos ciudadanos y ciudadanas de Viladecans tenemos que ser conscientes del apoyo que tenemos que darles. I el lot de la fira, doncs, són productes recent collits, que són, ara tenim nosaltres la producció d'interinvernacles, que són els carbassons, hi ha pepinos, hi ha també una miqueta de tomàquet, i després també hi ha un enciam i també quatre carxofes, que fa, diguéssim, uns 5 quilos de producte, que amb aquesta bossa, doncs, queda molt lluït, i que també és agradable, doncs, portar una més a més del lot, doncs, aquesta bossa, que també és un complement i que també ajuda per posteriors compres que pugui fer, doncs, el que vam comprar avui. Trobo que és una iniciativa molt maca per part de l'Ajuntament, per tal que la gent del poble vingui als comerços de Viladecans. Home, per comerç local és molt important la col·laboració de l'Ajuntament en poder incentivar el comerç de barri, i del poble, que la gent ens conegui, fent propaganda de o les tasses o fent propaganda d'altra manera. Pues para impulsar la economía local, dinamizarla y bueno, que no se muera el comercio pequeño, que también de eso vivimos el pueblo, ¿no? He vingut aquí a celebrar